Aquest és el vídeo on usarem per primera vegada els motors potents. Són aquests motors de les rodes, consumeixen més del que l'Arduino pot donar i per tant per això necessitarem les piles. D'acord? He instal·lat aquí, com veieu, un interruptor perquè no pot estar connectat l'Arduino a l'USB de l'ordinador i alhora rebre de les bateries. D'acord? Per tant, és interessant tindre aquest interruptor o recordar que si poso USB a l'ordinador no ha d'estar alimentat per les bateries. D'acord? Bé, aquestes bateries, si us fixeu, van connectades aquí, el pin de l'esquerra, que és el que entra, aquí hi ha l'interruptor, el del mig és el ground, que n'hi entren dos, fixeu-vos, el de la que ve de les bateries i el taronja que se'n va a l'Arduino. És molt important que estiguin els grounds comunicats, si no falla. I finalment el que surt d'aquests tres és els 5 volts que alimentarà, aquí ho tenim, aquest cable taronja i vermell, que alimentarà a través del pin, aquí ho veiem si es veu, i el ground l'Arduino. Què més tenim a la controladora? Doncs d'una banda aquests dos ports que connecten el motor de l'esquerra i aquests dos ports d'aquí, a veure si es veuen bé, aquí els tenim, que fan funcionar el motor de la dreta. I després tenim aquests cables així com d'arc de Sant Martí, que aquests tres controlen el motor de la dreta i aquests tres d'aquí el motor de l'esquerra. Bé, doncs, ara connectarem, assegurem-nos que no hi ha cable USB connectat a l'ordinador, li donem, assegurem-nos que tots els cables estan ben posats, li donem a l'interruptor, s'encén l'Arduino cap al davant, cap a la dreta, cap a enrere, dreta, esquerra, parem i tornem a començar la sèrie. Endavant, parem, darrere, parem, dreta, esquerra.